Hola a tothom, en aquesta sessió anem a parlar de lo que seria la compartició de recursos en un entorn de client-servidor en entorn Windows. Tenim aquest Windows Server 2019 aquí i aquí tinc dos clients que em serviran per fer les proves de poder accedir, un en Windows 10 i un en Windows 7 connectats en el domini. Llavors, quan nosaltres volem compartir un recurs, aquí tenim unes estructures organitzatives definides, la de recursos humans, la d'IT, amb el seu grup, els seus usuaris, etc. Què fem? El primer pas necessari és tenir una carpeta o un recurs a compartir. Per tant, el podem crear aquí a la unitat C. Si tinguéssim un equip de dades, una partició de dades, doncs el podríem posar en aquesta partició. Si no, la col·loquem aquí a la C. I el primer pas que hem de fer, a propietats, botó dret, propietats, aquí tenim aquests diferents tabs que podem utilitzar. I el primer que hem d'utilitzar és el de sharing. Sharing, què estem dient-li? Vaig a compartir aquest recurs. Aquí Advanced Sharing li diem comparteix aquest recurs, el nom és el de data, en aquest cas li podem deixar el mateix nom del recurs que compartim. Aquí el número de connexions simultànies que pot haver-hi que accedeixen a aquest recurs, aquest és el número per defecte que ens deixen, i aquí a permissions és important perquè aquí el que diem és els usuaris que accedeixin aquí amb quins permisos ho faran. Per exemple, everyone vol dir tot usuari que estigui connectat aquí, tothom pot accedir en mode lectura. Doncs si li diem que OK i li fem un apply, i tanquem això, venim aquí a la màquina client, per exemple, i anem al servidor. Per accedir a un recurs sempre és contrabarra, el nom del servidor i el recurs al que accedim, contrabarra, i ens apareixen aquí aquest de data. Accedim a ell i veiem que la carpeta està buida. Ara des d'aquest client estic accedint a aquesta carpeta data. Si jo provo de crear un nou directori aquí, em dirà que no tinc permisos. Per què? Perquè no tinc permisos només de lectura. Llavors, si tornem aquí a les propietats, en el sharing, els permisos. Aquí, veieu, jo li podria donar control change, que em permet escriure i fer operacions sobre aquest directori, i control total, que vol dir que jo podria canviar permisos d'aquest directori i podria administrar-lo com si fos el propietari, que ara mateix és el grup administradors. El problema que té, la limitació que té el sharing és que això ho apliquem contra tot un directori i tot el que hi hagi dintre. És a dir, no ens permet després entrar en permisos concrets d'un directori o un altre i fer una granularitat més afinada de permisos. Això és el que ens donarà la part de seguretat. Llavors, què passa? Entre els permisos de sharing i els permisos de seguretat s'apliquen els més restrictius. Per tant, què podríem fer? Doncs que compartir-ho per tothom, que hi hagi el control absolut per tothom sobre aquesta carpeta, sobre el que és la carpeta data. Això també el que podríem fer és venir aquí a everyone, treure-ho i afegir, per exemple, el domains users, els usuaris del domini. Afegim els domain users, els afegim en control total, així restringim també aquests usuaris que estiguin en el domini, ho apliquem. I ara mateix, si tenim el control total, vol dir que des d'aquí, com que això és un usuari, estic connectat amb un usuari que està en el domini, m'ha de deixar escriure, i ara suposo que encara potser no s'ha refrescat el permís. A veure, potser m'he descuidat de fer un apply. OK, close, a veure ara si em deixa. Ara sí que em deixa. Doncs ara fem, per exemple, dir 1. I ara veieu que ja tenim permisos, igualment, per escriure i per eliminar aquest directori d'aquí. Simplement, ara ja tenim els permisos. Molt bé, però què passa? Aquests permisos, si hem d'entrar en detall i fer configuracions més específiques de grups, d'usuaris, diferents carpetes, diferents permisos, aquí és quan entra en joc la part de security, que aquests són els permisos de seguretat del sistema de fitxers NTFS. Llavors, és important recordar que s'aplicarà dels permisos el més restrictiu que se'ls apliqui a les dues bandes. Per això, una opció és deixar que el share pugui estar amb tots els permisos d'accedir i després aquí, en l'apartat de security, venir i perfilar els permisos que ens interessi d'aplicar. Llavors, en el share, ara ho estem aplicant a tota la carpeta data. Què passa? Si després, ara per exemple, aquí dintre, ens crearem dues carpetes, una serà per recursos humans i l'altra serà per IT, per exemple, els pels de tecnologia. D'acord? Ara aquí el client ja es va refrescant amb la informació, com tot entorn client-servidor. En aquesta carpeta de recursos humans, ara podem venir aquí a les propietats i dir-li, d'acord, el sharing, veieu que està compartida. Si jo vinc aquí a l'advanced sharing, continua compartida com a tal i no la tornarem a compartir per no liar, diguéssim, els permisos. Jo el que us recomano és que un cop l'heu compartida, que ja ho hem fet en el nivell superior, el que fem ara és aquí, venim a propietats
venim a Security, i ara el que farem és que, fixeu-vos, estem treballant sobre aquesta carpeta data HR, val? Anem a Advanced, jo aquesta és la vista que crec que és més operativa per treballar, i fixeu-vos, i ara aquí el que tinc és els permisos detallats, tinc més, veurem ara quins tipus de permisos també podem donar, sobre aquest recurs en concret. Per tant, tenim que estem treballant sobre el data HR, val? Tenim administradors, que és el propietari d'aquest recurs, val? Perquè l'hem creat aquesta carpeta, qui l'ha creat és un administrador, aquest usuari que estic en aquesta màquina és l'administrador, per tant el propietari és administrador, i ara aquí el que podria fer jo és que a recursos humans només hi hem d'entrar la gent de recursos humans, per tant jo necessito treure tots els usuaris que són aquests JCB users, val? I fixeu-vos que em diu que no em deixa eliminar-lo, per què? Perquè diu que està heredant permisos definits a l'arrel d'on està creat aquest directori. Per tant, això és una cosa que heu de tenir en compte. Quan voleu canviar aquests permisos, treure'ls i operar-los, el que heu de fer és deshabilitar aquesta herència. Com ho farem? Doncs aquí, deshabilitar l'herència, hi ha dues opcions, que és borro tots els permisos que hi hagi heredats, o simplement el que faig és tallar l'herència, que és aquest primer. Jo és el que us recomano, perquè així ara ja ens diu que no està heredat d'enlloc, i ara jo puc venir aquí i començar a donar permisos. Què puc fer? Doncs els usuaris, com que aquí serien tots els usuaris del domini, jo puc fer un remove i els elimino, vale? Me'ls trec tots. Queda aquestes identitats especials, que són la de System, que seria el propi sistema, la de Creator Owner, que és el propietari, i la d'Administrators, que és el grup d'administradors de la màquina. Aquest habitualment s'acostuma a deixar, a no ser que hi hagi algun requeriment de que no hagi de ser així. Val? Llavors, ara què farem aquí? Doncs el que farem és afegir uns permisos en aquesta carpeta i seleccionarem aquí. Doncs aquí vam crear un grup per recursos humans, no? Doncs aquest grup li donarem permisos. Podríem fer permeto o denego, si calgués es podria denegar. Si no hi ha un allow, ja no hi ha permís donat, només caldria denegar. Imagineu-vos que habiliteu un grup, però després voleu denegar un usuari, doncs es podria fer. Sempre s'aplica el permís més restrictiu que hi hagi per accedir que s'hagin definit en tota la cadena fins a arribar a aquest recurs. Val? Llavors, aquí veieu que si abans només en teníem 3, en aquests permisos de seguretat de NTFS, aquests són els bàsics, no entrarem ara en els Special Permissions, aquí tenim més tipus de permisos. El read és el que puc llegir el contingut dels fitxers, el list folder és el que em permet llistar contingut de directoris, però si no hi ha el read no accedir dintre el contingut dels fitxers. El read en execute em permet, a part de llegir, em permet executar si hi hagués algun punt exe o algun script m'ho permetria fer. El write seria el d'escriptura, i aquest de modify, si l'habilito, em permet, per exemple, eliminar també fitxers i directoris d'altres usuaris que no els hagin creat. És a dir, ara ho provarem. Jo el que faig és aplicar només aquests permisos més bàsics, val? I vinc aquí, OK, els aplico en aquesta carpeta de recursos humans, val? I fixeu-vos, ara aquí tinc la llista de cadascun d'ells. Jo puc anar aquí a View Effective Access, i el que puc fer, primer m'està dient, perdó, que he d'aplicar aquests permisos, perquè si no no em deixa veure l'herència, perdó, no em deixa veure l'accés efectiu, i ara aquí efectiu vaig a buscar per un usuari de recursos humans, per exemple, i puc veure quins serien aquests permisos efectius que tindria. Veieu? I podria fer, doncs, la majoria d'operacions, excepte les d'eliminar, perquè no li hem donat el permís de modify. Val? I d'aquesta manera ho dic perquè és una manera de veure quins són els permisos efectius que té en aquí. I aquí ens diria qui està aplicant aquests límits, en aquest cas els 5 permissions. Si aquí aparegués el share, seria que aquests permisos els està aplicant el share, que seria aquest apartat d'aquí. Ara l'únic que hem dit és que tots els usuaris del domini tenen full control sobre aquest share, aquesta unitat compartida, però els permisos els tenim restringits aquí dintre de permissions. Llavors, un cop hem fet això, com ho podem provar? Doncs jo vinc aquí i, per exemple, ara tinc una carpeta d'HR, jo estic amb l'usuari en aquesta màquina, és l'usuari de HR user 2, val? Jo em creo aquí una carpeta HR user 2, val? Me'n puc crear una altra aquí de nòmines, per exemple, podem fer una carpeta que són de nòmines, que li podrem restringir més l'accés, val? Jo dintre de user 2 em puc crear el meu fitxer de lo que sigui, jo puc escriure, no? Fitxer user 2, me'l creo aquí, tot perfecte. I ara me'n veig amb l'usuari 1. Aquest usuari 1, jo accedeixo aquí al server 2019, vaig a la carpeta data, i dintre de recursos humans, què està passant? Ara jo em puc crear la meva carpeta, per al meu usuari,
I ara, per exemple, intento borrar la carpeta del user2. A veure què passa. Em diu que no puc. Per què? Perquè no li he donat aquests permisos de modify. Vale? Si tornem a la banda servidora, dintre de cadascun d'ells, si jo veig, per exemple, els de HRuser1, vale? I veig les propietats, vale? Security, fixeu-vos, aquí em diu, si veig aquí l'advance, em diu que el propietari d'aquesta carpeta és HRuser1 i HRuser1 té el full control, que està aquí, però la resta d'usuaris del grup doncs només tenen el permís de read, write and execute, per tant no puc borrar-ho. El que sí podria fer aquest usuari user1 és borrar-se el que hagi generat ell mateix, això sí que ho pot fer, però el que no pot fer és borrar directoris o fitxers d'altres, vale? Perquè si veig aquí user2 i m'intento carregar aquest user2, em diu que no puc, necessito permisos del user2. Vale? Això és el que m'habilita la diferència, aquest matís important amb el tema del modify respecte als altres permisos. Va? Molt bé, llavors, imagineu-vos que el que volem fer també és que aquesta carpeta de nòmines que tenim aquí, jo puc venir aquí a les propietats, no? I configurar-li a nivell de seguretat, si veig aquí l'advance, és la vista que a mi m'agrada treballar, val? Ara és l'HRuser2 qui és el propietari. Val? I el que podem fer és que d'aquest user2 és l'únic, per exemple, que pugui entrar en aquesta carpeta. Si jo trec la resta de permisos pel grup, no m'hauria de deixar. Però fixeu-vos, torno a estar amb les mateixes. Això ho està heredant dels permisos que estan generats a data HR. Per tant, què he de fer? És una altra vegada, deshabilito aquesta herència, no? Paro l'herència, vinc aquí, elimino aquest permís, apply, ok, i ara aquesta carpeta de nòmines només hi ha de poder entrar el user2. Val? Jo aquí estic connectat doncs, amb el user1, em vaig aquí dintre, a nòmines, i em diu que no puc entrar. Per tant, ho tinc limitat. Llavors, perquè veieu la diferència entre aquest apartat de security, aquests permisos que donem, i aquests permisos de sharing. Val? Jo aquí a data, en aquesta carpeta d'IT, el que puc fer és doncs, dir, vale, vaig aquí, la part de seguretat. Clar, una cosa, això no cal tornar-ho a compartir, aquesta carpeta, perquè, clar, realment, el fet de compartir, el que compartim és un recurs data habitualment, no? I aquí dintre hi ha diferents carpetes i cadascú sabrà on pot accedir o ja li donen els permisos d'accedir o no accedir. Si volguéssiu fer un share directament de les carpetes HR i IT, potser amb aquest share seria suficient. I seria suficient posar-li doncs, aquest grup d'usuaris amb els permisos que tinguin i s'ha acabat. És a dir, el que vull que veieu és que a vegades els permisos que ens dona la part de seguretat doncs són més refinats i ens permeten fer més particularitzacions dels permisos. Ara, per exemple, estic a la part d'IT, vaig a l'advance i aquí tornem a les mateixes, trec l'herència i el que farem és que no puguin entrar tots els usuaris, anem a suposar que, o farem una altra cosa, farem que tots els usuaris, per exemple, que els usuaris el que poden fer és llegir i executar. Fins i tot traurem lo d'executar, farem lo de llegir, val? Que els usuaris puguin llegir. I l'altre que podem fer, per exemple, és aquests usuaris els elimino i el que podem fer és que el que és l'agent d'IT, vale? L'IT group, el que pot fer és no farem control total perquè agafarien el control del propietari d'aquesta carpeta, que és l'admin, i no caldria. Penseu que el full control és el màxim control sobre aquesta carpeta. Per tant, vol dir que si es dona full control a l'agent d'IT, l'agent d'IT podria agafar, canviar aquests permisos, que potser no seria descabellat perquè estem parlant de l'entorn de tecnologia, però no seria el cas. És a dir, el full control reserveu-lo només realment per gairebé quin és el propietari o qui és l'administrador d'aquest recurs. Val? Llavors, a l'IT què li donarem? Doncs li donarem permisos que puguin eliminar carpetes dels altres si calgués, fitxers, etc. Llavors, d'aquesta manera què tenim? Que els users, tota l'empresa podria llegir aquí i la gent d'IT, del grup IT, podria, doncs, a part, modificar sobre aquesta carpeta. Per tant, el que vull que veieu és la diferència, primer, entre la part de sharing i la part de security, i també el tema dels permisos, que d'aquesta forma doncs, tenim, aquí també en aquesta pantalla ens dona un resum de quins són els permisos que estan activats. La part de special permisos, permisos especials, la guardo per un vídeo que dedicarem a això, però aquesta és almenys tenir una visió de quins són aquests permisos, els més habituals, i com nosaltres podem compartir i aplicar els permisos de seguretat. I sempre recordeu de controlar-ho, que realment estiguin aplicats i s'aplicaran els més restrictius, ja sigui de share
i de security, o ja sigui dintre de security, si un usuari té una cosa molt restringida, encara que estigui en un grup, li aplicarà la restricció més concreta que hi hagi, val? Com per exemple és el cas aquest que hem vist de nòmines, vale? Aquí l'usuari 1 no podia entrar, en canvi el 2 sí, i tots dos estan al mateix grup, però aquí hi ha una restricció específica per aquest usuari. Per tant, doncs, fins aquí aquesta explicació dels permisos. És un tema una mica complexa, però almenys així aneu entrant i aneu jugant amb ell, perquè al final el que us recomano és que tingueu una màquina oberta i proveu realment l'efectivitat d'aquests permisos. A part de comprovar-los sobre aquesta utilitat que té, doncs comproveu-los sobre el sistema i veureu si us estan funcionant o no. Doncs fins aquí, moltes gràcies.